L'Helena és estudiant del màster en Enginyeria de Camins, Canals i Ports de la Universitat Politècnica de Catalunya i és una de les mentores del programa Sàlsam. Un cop a la setmana es troba amb en Matías, un dels alumnes estrangers que assessora. La universitat ha posat en marxa aquesta experiència pilot d'acollida per oferir als estudiants internacionals un suport personalitzat a través d'altres alumnes de la UPC. L'objectiu és orientar-los en l'àmbit acadèmic, però també ajudar-los a integrar-se en la vida universitària i a practicar la llengua. També, doncs, a part de l'idioma, de poder-los ajudar en les classes, de qualsevol dubte, passar-los a punts, el que sigui, i d'explicar-los també com funciona, no?, la societat aquí, què poden anar a visitar a Barcelona, on poden anar. El projecte pilot s'ha posat en marxa en 4 escoles de la UPC i participen 200 estudiants estrangers i 100 estudiants d'aquí que els fan de mentors. Crec que és una manera molt bona de conèixer gent d'aquí, gent de Barcelona. Perquè quin sentit té fer una estada a l'estranger i relacionar-te només amb gent del teu país? A més, encara no he decidit a quines assignatures m'apuntaré, així que li preguntaré a l'Helena abans de triar-les. Després de la prova pilot, el repte és poder consolidar el programa i que s'estengui a tots els centres de la universitat.